Digueta família, benvinguts a un nou directe. No sé si estic molt alt, molt baix o què. Benvinguts a un nou directe de PlayStation, de State of Play. Podeu veure-ho aquí. Estic una mica a les fosques perquè no tinc llums, literalment, aquí dalt. Se m'han fos els llums i estic amb un llum a davant. I tinc sort que aquesta càmera és ultra pro i m'agafa la llum encara que estigui a les fosques i amb la llum de la pantalla, que és de color verd. I la llum que tinc a darrere, que és de color groga, amb això ja faig. I em podeu veure, inclús si a la pantalla poso coses més blanques, doncs inclús la llum puja, no? Però realment estic molt a les fosques, així que és un directe bastant íntim. A més, tampoc puc parlar molt alt, perquè si parlo molt alt, em despertaré a tothom a casa i em fotran la gran bronca. Estem a que 27 minuts de que comenci el directe de State of Play, directe que en teoria porta novetats de PlayStation. Dic en teoria perquè realment el que ens han dit a les xarxes és que avui PlayStation no tindrà molt a dir, perquè realment el que ens mostraran seran coses que no fa PlayStation, sinó que són per la consola PlayStation, però que són third party, que són les empreses aquestes que fan coses per les consoles, però que no són, a vegades són exclusius, a vegades no, però que no són propietat de Sony. Per tant, bueno, no m'espero gaire cosa, la veritat. A més, State of Play els últims temps ha sigut com uns, no són directes, uns vídeos de mitja hora que són més autobombo i promoció que no pas res més. Així que, res, m'espero 30 minuts de trailers, d'anuncis de veri jocs, però ni molt menys m'espero que surti cap anunci de cap joc top. M'espero que seran jocs, doncs, això de companyies externes. Han dit que també posaran videojocs de VR, de la VR2, la segona evolució, diguéssim, d'aquesta VR que es van inventar. Així que, no sé, no vinc amb moltes expectatives, ja us ho dic ara. No vinc il·lusionat ni pensant que ens ensenyaran jocs que tenim molt de temps esperant a que ens ensenyin. Perquè hi ha gent que ha especulat que si Final Fantasy, que és exclusiu, inclús gent ha dit, hem vist el Hideo Kojima, que últimament ha fet post de Death Stranding i tal, i potser anunciar la segona part, etc. No, jo no. Jo crec que tot això, si surt alguna cosa, sortirà més aviat en l'esdeveniment principal del Summer Game Fest, que serà la setmana que ve. Em sembla que és el dia 9 i no pas avui. Jo crec que avui 4 segons. Vinga, que comencem. 3, 2, 1. Vamos. A veure... A veure què porta el Sony. No, 24. 24 de març del 23. Queda bastant, eh? Que comencem forts. Ara em tancaran la boca, ja veuràs. Ui. Música espanyola. No serà el Pokémon, el nou Pokémon, no? Hòstia. Bé, comencem bé, eh? Amb Resident Evil. Ojo. Però no m'ho esperava, eh? Veure Resident Evil avui. Capturat per Play 5, eh? Ojo. Ojo. No m'esperava gens un Resident Evil a la State of Play, eh? Capcom té la seva pròpia conferència d'aquí uns dies, a més. Hòstia, hi ha hype per aquest joc o què? És a Galícia, ja. És a Espanya. Tot s'ha posat de moda. Espanya s'ha posat de moda. Pokémon a Espanya, Resident Evil a Espanya, tot a Espanya. M'encanta el que diguin que està capturat per Play 5 i et fotin el directe 720p. Gràcies, Sony. Sou uns cracs. És allò, et vull vendre gràfics i t'ho baixo de qualitat. O sigui, d'aquí, al març de 2023, encara queda molt. Queda moltíssim, encara, eh?
març 2023. 20 i alguna cosa, no era? Ara si foten alguna cosa de gameplay, no? Que no crec, eh? Això, és, això sí que és motor gràfic. Veis, tercer moltista normal que se l'hagin d'escenari de gens apocalíptics. Mira, mira, això està captura. Mira, 24, 24 de març. Bueno, una, un mini gameplay, hem posat el d'això caminant. Oh! Buah, això pot ser molt bèstia, eh? L'VR2. Vinga, ara sí, ara comencem, eh? Això ja ho hem vist. VR, també. Les càmeres estan ajustades pel tràiler. Posa. You, who emerged from the putrid waters of the bayou to plunder our righteous gains and cut our throats like a demon in the night. Però al final aquest joc, per exemple, em recorda moltíssim el de la Wii U, el de zombies de Wii U, tio. When death was swallowing this city whole. Els zombis algun dia passaran de moda o creieu que no? Que no passaran mai de moda els zombis? The tower cries out for blood and I vow to spill it. When the bells ring, the song they sing will be righteous. El terror, no terror. En surt fàcil, em cansa, ja. Hòstia, però quan està jugant, Retribution. The Walking Dead. És Walking Dead, eh? I surt aquest any. 2022. Un altre VR. Això sembla No Man's Sky. No Man's Sky VR. De fet, No Man's Sky deien que havien de denunciar algo xungo, algo fort. Una novetat o algo. Joder, i a la guerra. Hòstia, pedazo bicho. Online multiplayer requires, o sigui, és un joc online, eh, això? Mira, No Man's Sky. Hòstia, ho estic encertant tot, tio. Per tant, era això el que tenien en ment. No Man's Sky VR o què? Ojo. Where are you taking me? Quatre versions VR de jocs vells, és el que sembla. Mira, aquest és el d'això, eh? El Horizon. Horizon VR. És tot els jocs que hem vist en Play 5 fets per VR. Aquest any va d'això. Espero que sigui, suposo, és una nova aventura d'algun altre personatge, no? Hòstia, que guapo. Encara no he jugat a l'Horizon Zero Dawn, tio. És molt fort. Ja el tinc, eh? El tinc des de fa 2 anys o 3. És molt trist. Sembla que l'VR ha millorat molt, no? Tal com ho pinten aquí. Clar, és que veure això en VR ha de ser l'hòstia. Ha de ser impressionant veure això en VR. I gires el cap i estàs veient com si estiguessis en aquest món. A veure si fan algun Call of the Mountain, la trucada a la muntanya. Això sortirà. Ben McCaw, director narratiu. Coming exclusively to PlayStation VR 2.
We're also happy to announce that a big update to Horizon Forbidden West, vale, ens parla de la gran actualització de Horizon per PlayStation 4 i PlayStation 5 today. Play 4 i PC. L'actualització més gran, del joc. Espera del joc normal, The skills. Hòstia, canviarà moltes coses, o què? Ultra hard difficulty. Què dius? No game plus. Vale, noves armes. I ja està ja, a la venda. For details on this free update, please check out PlayStation blog. From all of us at Guerrilla, thank you for your continued support and please stay tuned for more. Vam donar les gràcies pel suport a Guerrilla, no són? I ale. Get ready. A PlayStation fan favorite is coming to PC. Han canviat una mica el format de la State of Play, no és com abans. Com els Nintendo. Studios. Past few years. Spider-Man. So much and asking for nothing. If you want to change the world, you have to be the kind of man. What? Who can make the hardest decision. No m'ho crec. Do you really need two of those? You are everything that's wrong with this city. Oh, mama. I'm gonna go, Això sí que no m'ho esperava gens. You can't just push people around like that. Just ask for help next time. Time to bring back the glory days. El remaster de Spider-Man. Oh, no ho he llegit, el dia 12. Ja estem en aquella època de fer... Ah, el joc del gat. Aquest m'encanta. Aquest joc és boníssim. No he llegit la data de l'Spider-Man. El Six Sinister, sí, però és un remaster del primer Spider-Man, Com que no l'he jugat, el podré jugar a la Play 5. En remasteritzat. Quina vergonya de novetats. Apaga i vámonos. M'agrada el terror, però... Ha de ser terror del desconegut. Ja. Cosa... D'una cosa molt natural. Sí. A mi em passa el mateix, Quan no hi ha idees noves treuen remasters de jocs. Sí. Bueno, ja estan fent això tota l'estona. A mi m'agrada molt aquest joc del gat, Jo, la primera que el vaig veure, vaig pensar, hòstia, és interessant el concepte. Dirigent, pèl roja, no la peli. Ha guanyat punts. Hòstia, que xulo. Però està ben fet, el gat. Persegueixen animalets. Com es deia aquest joc? Aquest és un dels pocs jocs que he vist així, Stray. Però bueno, ja sabíem que existia juliol. 19 de juliol. Aquest ha de sortir ja, Explore a mysterious cyber city in Stray, coming to PS5 and PS4 July 19th. PlayStation Plus extra members and higher can download Stray at no extra cost when it launches next month. Molt bé. Up next, 3 games that will get your heart racing. Ojo. 3 jocs més, ha dit, ara? Això sí que no sé què és. Ei, Enric Bautista! Krafton? Oh! Aquest és el nou joc del de Dead Space. El creador de Dead Space. És el joc que recull l'esperit de Dead Space per fer una nova entrega. No me'n recordo com es diu, però és brutal. Ha de ser brutal, aquest joc. A veure si posen data. Però aquest joc serà la polla. Aquest joc serà la polla. Com es deia aquest joc? Aquest joc es diu The Callisto Protocol. I és el creador de Dead Space. I té una pintaca que flipes. El terror de Dead Space sí que m'agrada, m'encanta. Mira.
brutal. Me encanta. Buenísimo. Buah, tío. Aquest joc el gaudirem molt, eh? Què tal, Enric? Moltes gràcies per aquesta super raid. Benvinguts tots. Estem veient l'State of Play i estic flipant amb el nou joc del creador de Dead Space. The Callisto Protocol. Posaran data? No, no? Oh, 2 de desembre de 2022. Buah, està sent un State of Play que no m'imaginava gens així. Està sent brutal. Hòstia, aquest joc m'agrada molt també. In the year 2030, si és el que crec que és. A new blood sport grips. O potser no, potser és una... No, no crec que sigui. M'he flipat. No, no. És estèticament semblant a un altre que m'agrada. Hi ha patins i trets. Que cosa més rara. Quina cosa més rara. Còpia barata del Facehugger d'Aliens. Sí, a veure, el mateix creador de Dead Space, que ha fet aquest, Callisto Protocol, diu que, òbviament, s'ha inspirat molt en Dead Space i en moltes altres franquícies de videojocs i de pel·lis, que al final no és que sigui una, no és que ell es copiï, sinó que ell diu, bueno, m'estic copiant a mi mateix, no? Però ell diu que és més aviat una manera de continuar amb el llegat, saps? Roller Drum. D'aquest no. 16 d'agost. 16 d'agost. Ojo. Això té pinta a Final Fantasy, eh? La música i tal. Ah, no. Hòstia. Què és això? Play 4? Què cony és això? Kick Time Events? Per lluitar contra enemics? Bueno, és matxacar botons, això. La música és... La música aquesta l'hauria de baixar. Aquesta música l'he de baixar perquè segur que té copyright. Aquesta música de tenir copyright seguríssim. És la pel·li de Rollerball, del James Caine, amb pilotes. Ah, sí? Hòstia, tio. Ah, no, amb pistoles, vale. Havia entès, amb pilotes. Història anime total, això? He baixat el volum perquè em sonava copyright, la música aquesta. Ah, vale, és la pel·li del Rollerball del James Caan amb pistoles. En sèrio, hi ha una pel·li d'això? Sí, sí. Eternights 2023. Aquest hauria de veure més per veure si realment és bo. Però bueno, he pinta curiós això del braç, eh? Vale. M'apunto la peli, Bernay, per veure si la puc veure en alguna plataforma o alguna cosa. Això és un no parar de trailers, eh? És un no parar. Un rere l'altre. És que, a més, queden 10 minuts i hem vist 2, 4, 6, 8, 10 jocs ja, tio. Un joc de lluita? Tipo Street Fighter o alguna cosa així? A veure, a Sony li falta, una franquícia d'aquest estil. Tipo Mortal Kombat, Street Fighter o alguna cosa així. I això segur que també té copyright, aquesta música.
No, és que clar, jo no m'hi fixo en aquestes coses, però... Baixem la música. Fight. Sí, sí, és tipus... Mira, Chun-Li. Street Fighter 6. T'he deixat un clipet. Oh, gràcies, Enric. Un de Street Fighter sempre és bien. No és un joc que sigui... de conya, però per fer unes partides amb els col·legues i tal, està xulo. Jo havia jugat molt Street Fighter en màquines recreatives. Sex. Street Fighter Sex. Molt bé, molt bé, molt bé. Vaya ritme, tio. Multiplayer. Bueno, clar, lo típic. Necessites el PC Plus, per jugar tot això. Està anunciat ja. Jo, hòstia, no he vist 2023. Encara queda molt. Pues per ser 2023 tampoc el veig molt xatat, aquest joc. That was your first look at Street Fighter 6 gameplay. Mark your calendars, it comes to PS5 and PS4 2023. No preocupis. 2023 queda molt lluny. Now it's time for two indie adventures arriving later this year. Aquest el vull jugar jo, eh? L'han estat jugant uns quants streamers per aquí Twitch. I em sembla un joc bastant interessant. El que passa és que, clar, que hi ha una actualització, una segona part o què? Diuen que és com un Dark Souls aquest joc, eh? Que és molt xungo. És com un laberint, és molt, els enemics són molt difícils. Però veieu el que dic? En aquest joc combinen plataformes amb acció. I les plataformes li han donat una volta i han fet algo diferent a el que normalment es fa. Però Tunic la gent ja el juga. Que no està per Play, potser, Tunic. Deu ser això, no? Deu ser que no està per Play. Deu estar per Steam només. She set out to record life at the end of this season. Un joc tan ambiciós. To make it real for people in the future. Death Stranding. She asked us. Death Stranding 2. We asked her about traveling alone. Aquest és el nou. Mira la pluja. Ara sortiran els monstres. When the season turns, what will remain? Only what she saw. Fa fotos. És que és Death Stranding. Mira, hi ha morts, també. Estic a Glimby. Aquests tots ho fan, això. Tothom ho fa. Però està xulo, eh? Però de què va aquest joc? The way she listened made you want to tell her everything. I got to look in her journal. The world was telling her its secrets. Hi ha història, eh, darrere? I think she even figured out what will happen to us. Bueno, sembla interessant, eh? When the season ends. Sembla xulo, eh? És que és Death Stranding, això. No pares d'anar amb bici amunt i avall. Segurament fent recados. Not yet. Però veig molta reflexió, eh? Veig un joc de meditar. Season. Es diu Season, el joc. És igual, és Final Fantasy. Posar el que vulguin, que jo m'ho menjaré igualment. Mira l'Ifrit. Amb Bahamut. Això què era? Se viene. Èpica. Delay brings us closer to disaster. We must move now. Ui, això pinta molt el Final Fantasy 16. Final Fantasy 5640 ja està a punt per sortir al mercat. Pues sí, tio. Ojalà. Tant de bo. Ah, és molt... Em sona molt el Final 13, tio. No? Bueno, no sé, potser no, eh? Take the field.
Per mi van morir quan van fer fora Kazushi Nojima. El 8 és l'últim per mi. Hòstia, però el 9 està molt bé, eh? I el 10 també. El 9 i el 10 estan molt bé, Bernay. Home, per mi el 10, el 10 em va tocar molt, eh? I el 9 està molt bé també. L'11, 12, 13... No són gaire bons. Cada cop ho fan més èpic, tio. Shiva. Bahamut aquí tirant de tot. Bueno, Final Fantasy XVI. Molt èpic, eh? No m'agrada gaire l'estètica aquesta, eh? Jo us ho he de dir. A veure, jo no sóc gaire fan de les japonesades, però amb el Final Fantasy m'agrada. M'agraden les japonesades en el Final Fantasy. Summer 2023, no, l'estiu. Estiu, i l'altre era tardor. And that's a wrap. Don't forget to visit PlayStation. Ja està, s'ha acabat. Pues, ni tan mal, eh? Ni tan mal, eh? Ni tan mal. M'ha agradat, eh? No sé vosaltres, però a mi m'ha semblat un bon State of Play. La veritat. Ha durat menys de mitja hora. Han ensenyat 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 jocs, vale? 13 jocs en 25 minuts, més o menys, no està malament. Són dos jocs per és un joc cada dos minuts. Està bé, crec jo, eh? Però a més han sigut tots jocs, no hi ha hagut indie. Realment no hi ha hagut indie. Tampoc sé si hi havia molts jocs que ja s'havien anunciat abans, però Resident Evil 8, The Walking Dead Retribution, aquesta cosa de No Man's Sky que no m'he enterat molt bé, però m'ha semblat entendre que era algú de VR. Horizon també era VR. Call of the Mountain. Després el remaster de Spider-Man, que bueno, no sé si fa falta un remaster de Spider-Man tenint en compte que pots agafar el de la Play 4 i jugar al Play 5 i en teoria te'l milloren. O sigui, no sé si realment necessito un remaster, però bueno. A l'Stray, que em sembla curiós, m'ha agradat, de Calypso Protocol, 2 de desembre 2022, no queda tant, el Roller Doom, 16 d'agost de l'any que ve, no, 16 d'agost d'aquest any, perdó, la veritat és que no m'interessa res, Eternites 2023, Street Fighter 6, Tunic, que entenc que no ha sortit per Play encara, i simplement el foten per Play, és només això. Season, que m'agradaria saber exactament de què va, perquè és el Death Stranding estrany, però bueno, fins la tardor no el tindrem, i el Final Fantasy XVI. Ja us dic, a mi m'ha semblat, pensar que seria molt pitjor, us ho juro que pensar que seria molt pitjor, pensar que seria bastant merda. No m'imaginava que posessin jocs triple A, pensava que seria molt més indie. Jo estic molt content d'aquest State of Play, me'l tornaré a mirar, tots els trailers per veure exactament que no hagi perdut res, però avui dia he de dir que dels 14-15 jocs que han anunciat, la meitat, que és molt, la meitat, crec que me'ls compraria o els jugaria alguna vegada. Al final, Tunic, Final Fantasy, Season, The Callisto Protocol, Stray, Spider-Man, Horizon, No Man's Sky i tal, no perquè són VR, no? Però bueno, 5 o 6, Resident Evil 8, òbviament. Vinga, encantat i bona sort a tots. Moltes gràcies, Francesc, i bona nit. Ei, Joe, què tal? Al final, dels 15-16 jocs que han anunciat, ja us dic que ben bé 6 o 7, sí que els jugaria, me'ls compraria, eh? Vull dir que estic molt content d'aquest State of Play. Hem començat molt bé aquests directes d'això. Hem començat molt bé perquè no m'ho esperava
Ja està. Bé, que moltes gràcies a tots. Em repeteixo molt, ja ho sé. No deixeu de seguir a Gaming.cat i a totes les altres comunitats com Creadors, PlayStation, Catalunya, etc. I ens veiem un altre dia. I res més.